plasmar la coalició PSM Iniciativa Verge Entesa és precisament posar una darrere l'altra les diverses retallades que s'estan produint a la nostra comunitat autònoma, no només a una institució, sinó a altres 3 institucions. Això no se pot ja argumentar més que és un ajust pressupostari, això és un atac frontal en el benestar social. I a més ho fan en sanitat, en educació i en serveis socials, que són els 3 elements fonamentals per la cohesió social de qualsevol país. Nosaltres pensem que efectivament això són retallades econòmiques, però també retallades ideològiques i que van una en conjunció en sa. I paradògicament està succeint que quan més impostos pagam i més tasses pagam, menys serveis públics tenim i de pitjor qualitat. Per exemple, quan la pujada del bitllet de l'autobús ha pujat de 25 a 50, tenim menys freqüències de busos. Vull dir, les tasses i els impostos no van dirigits a poder cobrir aquests serveis, sinó van dirigits en aquest moment a pagar la deuta en els bancs. O, per exemple, s'estan pagant més que mai uns impostos molt alts en temes de renta de treball, i en canvi tenim la llista d'espera com mai l'havien tingut a la nostra comunitat autònoma o les sales d'emergència com mai havien estat a la nostra comunitat autònoma. Vull dir, els impostos no van a mantenir els serveis públics, sinó van a pagar aquesta deuta que se té amb el banc, que crea un dèficit general, però hem de recordar que el deute no és tan públic sinó com privat, degut a que durant molts anys els bancs van donar de forma molt arbitrària hipoteques i préstecs personals a gent que no ho podia pagar, i això ha creat un deute molt important i un problema de manteniment dels bancs, i ara se'ls ha d'ajudar per aquesta via. I a més demanam un canvi en les polítiques econòmiques. Duim 4 anys o 3 anys, si voleu, més ajustats de retallades socials i l'atur no baixa. I continuar amb aquesta línia únicament i exclusiva de fer una política econòmica dirigida a pal·liar el dèficit, l'únic que està duent i ho estan veient és a més atur i a menys cohesió social, perquè precisament les retallades van dirigides a serveis que fan la cohesió social. Nosaltres demanam un canvi de política econòmica, demanam que el govern de les nostres Illes Balears se sumi a la que ja està succeint a altres comunitats autònomes, que demanin a en Rajoy, que demani a Europa que se posposi aquest dèficit, el pagament d'aquest dèficit, i se comencin a fer polítiques d'altre tipus, de caràcter inflacionista inclús, per poder superar el problema de l'atur. L'atur ja comença a ser un drama i comença a ser un problema per moltes